Seguirem amb les comparses del Carnaval de Vinaròs i avui compartim taula amb representants de la comparsa Els Pobals, una comparsa que també està d'aniversari. Us presento a continuació Mercè Arnau, que és la reina, benvinguda. Sí. I Pili Maura, que és membre de la Junta i també lligada a la comparsa des de fa molts anys. Diem, 30 anys, això, motiu de celebració, i jo que sé que la reina està molt ben informada, li anem a demanar com van ser els orígens d'esta comparsa, perquè tons pares són dels fundadors, no? Sí. Així que tenim dades que podem donar ràpidament i explicar-ho. Doncs eren una colla d'amics que reunien a un bar que es deia Els Cubos i van voler fundar una comparsa i li van ficar Els Pobals en honor al local on es reunien. Molt bé. Més o menys quantes famílies hi havia en aquell moment? La cosa ha anat creixent? Pues eren parelletes. Eren, o sigui, famílies no, eren jovens, no? Clar, encara fa 30 anys, no? Els pares, sí. Vostres, teus, en este cas, més jovenets que van començar a ficar-se en este món del carnaval. La data la sabem? Sí. El 7 de març del 1985. Molt bé. Enguany 30 aniversari, suposo que ho deus viure, Mercè, pues, en una miqueta de cosa especial, no? Per estar vinculada a la comparsa tota la vida. Des de xicoteta volia ser reina i com a mare va ser el 2000... fa 10 anys, el 2005, jo vaig dir que volia ser reina el 30 aniversari i així s'ha complit. Molt bé. Vas tindre competència o ja tenies lo càrrec aquí guardat per a... Com vaig estar repetint-ho, pues, al final vaig aconseguir ser reina. No va tindre competència. Molt bé, molt bé. Explica'm-vos una miqueta, si podeu, bueno, Pili, Merche, entre les dos, lo vestit, que no es pot revelar molt, però anem a veure si tenim nom, si podem parlar de colors, com vos caracteritzareu enguany. El nom del traje és 30 anys ensenyant el mostatxo, enguany ho farem de fucsia i pistatxo. Molt bé, mira, i rima bé. Ja t'han dit els colors. Fucsia i pistatxo, ben vistosos per a les cavalcades. Pili, explica'm-nos, perquè també portes molts anys lligada a la comparsa, tu. Bueno, jo fa 7 anys, 7, quasi, bueno, 8. I estic molt a gust, és molt divertida, el passem molt bé. Els sambeiros ens porten molt la marxa. I bé, el traje, que estem parlant també del traje, se l'ha dissenyat ella. Ah, molt bé. Ha sigut tota idea d'ella. M'has portat pel carrer la Bàrgora, vull això, vull allò, però molt contents, molt a gust. Una reina exigent, eh? Com té que ser, com té que ser, al seu gust, i té que ser així. Posen les pautes i posen les línies perquè sortigui perfecte. Sí. Ara fa poquets dies vau fer la comparsa, el sopar de presentació oficial, no, diguéssim, una festa bonica, i ara ja esperar la presentació, el dia de l'escenari, del Camp Cérvol, i després les desfilades, que potser és el més rellevant, el més important. Vosaltres que ja porteu uns anyets de trajectòria en tot això. Expliqueu-nos com se viu aquesta festa, què és el que destaqueu. A mi m'agrada molt la presentació perquè és com quan presenten totes les reines, surten molt elegants, en molta marxa. I després, durant la setmana, per exemple, a la comparsa anem fent el dia de Sant Sebastià, que decorem la caseta o mos vestim de Sant Sebastià. Després també enguany farà 2 anys que fem el de Faralades, mos vestim de sevillanes, i després està la festa de pijama i la festa loca, on cada un es disfraça del que vol, i també molt, molt divertit, que maneja molta gent, és el desfile, on som molt, molt units entre nosaltres. I bueno, ens agrada molt. Molt bé. Quants sou ara, més o menys, a la comparsa? 130. Déu-n'hi-do, no? Sobre 130. És prou... Si poguem desfilar tots, doncs seria una comparsa... Un desfile molt bonic, en tota la gent desfilant, però sortim pocs desfilant, però bueno. És igual. La qüestió és la marxa a la caseta i disfrutar-lo. Molt bé, a la caseta també teniu bons plats, perquè molts comparseros mos parlen de truites, de pizzes, de tot el tema gastronòmic, molt ben servit, eh? Vosaltres també feu plats, qui són les cuineres, expliqueu-mos. No, bueno, entre tots, els de la Junta, després tenim a Manolo, Mini, que és el cuiner oficial de tota la vida, també. I bé, fem les paelles, el dia de Sant Sebastià fem la torrada, com ha dit ella, la cigrona, el dimarts tenim la cigronada, que fa quants anys també. Ja és cuineu, cigrons, aquell dia... Sí, fem cigrons en salseta i, bueno, hi ha alguna cosa més, clar. I el concurs de tortilla, no? El concurs de tortilles,
Bé, anem fent. Una... El diumenge del desfile fem lo de, el sopar és americano, no? Lo de, sí, lo de... en hot dogs, hamburgueses, patates. Que volen que sigui diumenge, me penso que és pel desfile i després sopar, jo sí. Que que tenen ganes. Molt bé, cada dia ho caracteritzo sí, d'una sí, festa diferent. Sí, sí. També sou dels que participeu activament en totes les coses que fa la família del carnaval, com per exemple els karaokes i tot sí, això? També. Sí, sí, també. I ja teniu enguany també grupet buscat i el que s'interpretarà, o això és enguany més? Enguany de moment no, encara no, no, no ho han parlat. No ho han parlat entre encara. El traje que tots anaven... Estàs liats i no ho vam acabar de concretar. Què destacaríeu també en si, més a nivell personal i d'emocions d'estos dies en què ja va el compte enrere per a la preparació? Per exemple, Merche com a reina, dels preparatius, de la relació en la resta de companyes... Pues, molt d'agraïment, o sea, en la il·lusió que han tingut en voler ajudar i ha quedat meravellós el traje i està quedant, no? I per la il·lusió sobretot, és un sentiment que no, no me falla gràcies a ells, perquè si no, no sabria què fer. Aquí se necessita tota la família i tota la pinya, per, sí. per a tindre suport. I hi ha nervis per al dia este de les desfilades, de, bueno, i primer de la presentació sí. del vestit, de saber que ets el centre d'atenció, que estaràs allí sent el punt de mira? Pues molts de nervis, no pensava que serien tants, perquè porto des de xicoteta sortint al carnaval, però s'incrementa un montó les sensacions. I ja fa temps, Pili, que esteu treballant en el tema de les disfresses, de tota la comparsa, preparant, o ja veu una miqueta ja rodat perquè porteu molts d'anys? Home, normalment sempre diem, es començarem prontes, que si no després mos agarra el bou. Bueno, el bou no mos agarra, perquè quan apreia el moment està tot fet, ¿vale? Però sempre va que mos dona temps, va que mos dona temps. Es comencem pronte, fem la paraeta, després tens que es comença a córrer, i, però bé, sí, com sempre, com sempre. Molt bé, doncs bé, hem conegut una miqueta de tota aquesta activitat que prepareu, també el que hem pogut parlar del vestit, de les emocions. Jo crec que el que fa falta, Merche, Pili, si voleu les dos, com vulgueu, fer un crit de vindre la gent, no?, a gaudir del carnaval de Vinaròs, convidar-los i explicar per què s'ha de viure el carnaval. Jo penso que el carnaval és una forma de disfrutar la vida, te soltes tots els teus sentiments, el moment, per exemple, que balles a les casetes en tots els teus companys, i si no, només de veure l'ambient ja te crea il·lusió, dius, que bé s'ho passen, m'apunto jo també. Molt bé, Pili, dones fe de tot això. Sí, a més, ve tota la gent, parles en tot el món, conegues o no conegues, fas pinya en tots els de l'alrededor, vull dir que... No sé, a mi m'agrada molt el carnaval, te desfogues. Mm-hmm. Pareix que aquests dies és el que diuen, no? Carnaval, tot s'hi val. La veritat que el passem molt bé, a dir a la gent que vingui, als desfiles, a la presentació de la reina, a la setmana del de, dia del pijama, que últimament ja és més... Me penso que és més el pijama que el divendres de nit, trobo últimament, no sé. La gent això de sortir sí, tal qual que, aniríem a dormir sí, i les que atrau, pareix que els agrada, no sé, jo me passo molt, el dia del pijama jo me passo molt bé, me passo molt bé. Pues i a la caseta també. Exacte, doncs pues vinga, convidarem tothom a que passe per la zona per la conversa de els covals i que gaudisque de la festa. Enguany, sí. Un carnaval pirata. Vos agrada el lema i vos heu menjat al voltant d'això o què? Sí, està bastant bé cada any. Se trauen nous temes. Jo, per exemple, vaig estar a l'elecció del cartell, o sigui, mirant com el van elegir, i estava bé. Volgués o no, té un nix en les reines, ens vam fer la primera foto juntes. Molt bé. Sempre ja és el tret de sortida, no? Este cartell, si no m'equivoco, de David Aguado, un vinarosenc també, que com vosaltres en este cas porteu ja a la festa, tota la a l'ADN, Sí, de tota la vida. Pues escolteu, Merche, Pili, moltíssimes felicitats per aquests 30 anys a la comparsa. Gràcies. Felicitats com a reina. Esperem que passeu unes bones festes del carnaval i a gaudir-ho al màxim. Procurarem fer-lo tot bé, passar molt bé, que no mos faci molt de fred. Esperem que no. Però bueno, que faci ara estos dies, com ara, i després que i després modere. Que se modere una miqueta perquè que puguen disfrutar les reines, sobretot el dia de la presentació de les reines. Perquè si fa molt, bueno, ahir el fred se te'n va.
Sí, se'n va el fred en els nervis, però la gent perquè pugui veure, o si fa molt de fred no baixa a veure, i entonces te gela una miqueta i te que n'hi haurà ambient. Clar, que sí. Aquí tenim les protagonistes, però se necessita sí, tot el públic per poder animar. No som res sense el públic. Això és veritat. Pues, moltíssimes gràcies a les dues, com vos dia. Molt bona festa. Gràcies. I mos trobarem per Carnaval. Això esperem passar-lo bé. Molt bé, bona tarda. Igualment.